El problema és que el govern passa més temps i més ganes i més força en aquests temes que en el que li toca. És a dir, no hi ha cap república. És a dir, jo no sé si algú dels que està veient pensa que hi ha una república. No hi ha cap república. El que tenim és un govern de la Generalitat que ha de governar. A mi m'encantaria que demà es reunissin, per exemple, per aprovar uns pressupostos. Què és el que necessita Catalunya per l'any que ve? Si el més urgent que necessita Catalunya... Hi ha una reunió plantejada pel president de la Generalitat el dia 16, si no m'equivoco. Bueno, però pressupostos es necessita Catalunya, no? Jo crec que 160.000 persones que ara, que ens estan veient, que estan esperant una operació, jo crec que més enllà d'anar parlant d'una república que no existeix, doncs, home, jo crec que la seva prioritat és aquesta. Amb la qual el problema no és aquest. És a dir, el problema és que el govern, els partits del govern es passen més temps parlant d'una república que no existeix i d'institucions que no són democràtiques ni votades per ningú que no anant al Parlament, aprovant el que li toca i governant, que és el que li toca.